Avui estem a Tírig, a la comarca de l'Alt Maestrat, on anem a visitar la Cova dels Cavalls, el jaciment més icònic de l'art rupestre llevantí. Però abans anem a passar pel Museu de la Valltorta, on hem quedat en Pilar Vidal, la seva directora, per a que ens expliqui un poc què és el que ofereix aquest museu i per què és una fita imprescindible per a totes aquelles persones interessades en la prehistòria de Castelló. Bon dia, Pilar. Bon dia. Res, avui estem aquí a visitar la Cova dels Cavalls, que està en el barranc de la Valltorta, que és un lloc tan singular que va provocar que se construïa un museu al seu voltant. El Museu de la Valltorta és l'únic museu que hi ha de rupestre del territori valencià. Té una exposició permanent que fa una passejada per tot l'art de la prehistòria i després oferim visites guiades als abrics de rupestre. Mas en Josep, Cova dels Cavalls i Coves del Civil al llarg del dia, des de dimarts a diumenge. Crec que, a més, és un museu que rep moltes visites. Tenim un perfil divers al llarg de l'any depenent de l'estació. Tenim un tipus de públic. Per exemple, nosaltres ara, des de l'1 d'octubre fins al 30 de maig, tenim cada dia un centre escolar. Per tant, tenim a banda dels visitants habituals del museu. Seria el públic majoritàriament estudiantil en aquesta època. Després tenim al llarg de l'any un perfil de visitants de la zona de València, de la zona de Castelló, visitants més de proximitat que venen a passar el dia i venen a gaudir la rupestre. I tenim un percentatge que sobretot ve en primavera, a la tardor, de gent d'altres països, sobretot de la Unió Europea, venen molts alemans, francesos. Moltes gràcies per aquestes xicotetes explicacions i nosaltres ara anem a visitar el jaciment. Molt bé, doncs que ho gaudiu. Hasta la propera. Bé, ara anem a trobar-nos amb Inés Domingo, que és investigadora i crea a la Universitat de Barcelona. Ella és, a més, una de les grans investigadores sobre l'art rupestre llevantí i molt especialment sobre la Cova dels Cavalls. Bon dia, Inés. Hey, vida, què tal? Molt bé. Com esteu? Bueno, bon dia i moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, que sempre és un plaer tornar aquí a la Valltorta. Per començar, m'agradaria que ens explicares com va ser el context del descobriment de la Cova dels Cavalls, que tinc entès que és un dels primers jaciments que se descobreix. Sí, de fet és el primer jaciment que es descobreix a Castelló l'any 1917, però jo crec que més que descobriment hauríem de parlar de reconeixement científic, perquè penseu que la població local ja sap de l'existència de les pintures i el que passa és que no és fins que se descobreix a Altamira i se dona a conèixer una mica la importància històrica i artística d'aquest patrimoni prehistòric que la gent local comença a donar-se del que tenen i comença a donar veu a aquestes troballes. I crec que, a més, des del moment del descobriment van haver algunes disputes per l'estudi d'aquests jaciments de la Valltorta. Sí, com que va tindre molt ressò mediàtic el descobriment, això va treure l'atenció de molts investigadors. I, de fet, un mes després van coincidir a la Valltorta i, en concret, a la Cova dels Cavalls, dues comissions de recerca de dos llocs del país. Per un costat van vindre investigadors de l'Institut d'Estudis Catalans, liderats pel Pere Bosch Pera, i per una altra part van vindre representants de la Comissió d'Investigacions Paleontològiques i Prehistòriques de Madrid, representat per l'alemany Hugo Bermayer. El que van fer per no tindre disputes és dividir el barranc i van decidir que una comissió estudiaria una part i una altra l'altra. Però com que tots tenien aquesta intriga de saber el que estaven descobrint els altres, doncs va haver una anècdota molt curiosa, i és que Obermayer feia visites clandestines als jaciments dels altres investigadors i el van descobrir perquè en aquestes visites anava perdent els botons de la seva jaqueta, que era una jaqueta molt particular, i els anaven trobant els investigadors de l'altre equip. I des d'aleshores el barranc de la Valltorta s'ha convertit en un punt molt important per a les investigacions i exploracions de l'art rupestre i de l'arqueologia en aquest territori. Sí, la veritat és que com que de seguida se van anar succeint els descobriments, i a més eren descobriments singulars perquè eren jaciments en una bona qualitat de figures, un nombre de figures important, també figures que estaven més o menys conservades i se veien bé, doncs això va treure l'atenció de molts grups d'investigació al llarg de tot el segle passat i que continua avui. Per aquí han passat figures molt singulars de la prehistòria d'aquí, com pot ser Cabré, Hugo Bermayer, va passar també Henri Breil, que és conegut com el pare de la prehistòria, el pintor castellonenc Porcar, Antonio Beltrán, i en les dècades més recents va passar també Ramon Vinyas o Valentín Villaverde. Avui en dia una mica hem fet un reemplaç generacional i hi ha tota una sèrie d'investigadors de la meva generació que també continuen venint per a continuar la recerca d'aquest patrimoni.
feines, ens trobem a la cova dels Cavalls per fi, que com veiem no és una cova, no és una cova profunda, sinó que és una balma. Ens pots dir un poc què és el que podrem trobar en aquestes parets? Doncs ara, com veurem, hi ha vora de 60 representacions pintades que pertanyen a una tradició artística que coneixem com a rupestre llevantí. És una tradició artística que se distribueix al llarg de la façana mediterrània de la península Ibèrica i que és única en Europa i que es caracteritza perquè és un art eminentment pintat, hi ha molts pocs exemples d'art gravat, i és també un art naturalista, com el que veiem a Altamira i a l'art paleolític, però una mica diferent, perquè veiem representacions molt més menudes. A diferència de l'art paleolític, que se centra sobretot en la representació dels animals, l'art llevantí dona protagonisme a les figures humanes. Apareixen homes, dones, xiquets, que són els protagonistes d'escenes narratives on veiem tant activitats que fan només els humans com activitats de cacera. Als panells pintats veurem diverses tàctiques de cacera i també diversos moments de la caça i veiem arquers que estan perseguint, observant, caçant o inclús esquarterant els animals. Entre els animals representats, les espècies més abundants són els cérvols, les cabres, els urs, també els porcs senglars i de vegades també trobem cavalls. Bueno, ja que dius cavalls, no? Estem en la cova dels cavalls, però tinc entès que realment no hi ha cap cavall en aquesta cova, per tant, per què té este nom de cova dels cavalls? Doncs sí, tens raó, no hi ha cap cavall, però hem de pensar que és un nom popular que se li va donar a aquesta cova abans de la troballa científica i se li dona precisament perquè la gent local reconeix una sèrie d'animals en les parets, però no reconeixen quina espècie és i pensem que en aquell moment aquí ja s'han extingit els cérvols i aleshores pensen que el més lògic és que siguin cavalls. Bueno, i a més crec que el fet d'haver estat un dels primers jaciments en ser descoberts també ha provocat que hagi estat fruit de molt de vandalisme i expoli i moltes coses d'aquestes, no? Sí, tristament, pocs anys després de la troballa va ser fruit de vandalisme, activitats vandàliques i d'expoli i, de fet, estem parlant de l'expoli de moltes figures, de les que malauradament només s'ha conservat una, que avui en dia està en el Museu de la Valltorta, exposada, i que s'ha convertit una mica en el símbol tant del museu com de la població de Tírig. I aquesta pintura estava concretament en aquesta zona d'aquí. I bueno, ja entrant un poc en el que és el jaciment. Hi ha moltes coses, però bueno, podries destacar-nos alguna escena o un parell d'escenes de les més importants? Home, si t'he de mostrar una escena és, sense cap mena de dubte, aquesta escena, que és l'escena central, que és l'escena més cèlebre de la Cova dels Cavalls, és una escena de caça, val? I en concret s'està pintant una tàctica que es diu batuda de caça, on veiem diversos arquers que corren cap a una manada d'animals que està en la part central i que realment el que fan és dirigir-los cap a una altra zona on estan situats diversos arquers que ja estan en els arcos a punt de disparar i preparats per a la cacera. És curiós que entre els animals trobem pràcticament una manada sencera. Trobem dos mascles, un mascle adult i un mascle jove, dos cries, que una es veu molt bé perquè té el puntejat característic dels cérvols quan estan en els primers mesos de vida, i després 6 femelles. I una altra cosa curiosa és que tots els animals pràcticament tenen una fletxa ja clavada. Això ens crida l'atenció perquè no seria molt normal que una població de caçadors-recol·lectors disparés a tota la manada. Per tant, pensem que és molt possible que fos més una representació ritual que no pas una representació de vida quotidiana. I aquí, si et fixes, també tenim una altra escena singular. Veus aquestes dues colades? I aquí pel mig tenim a 3 arquers, un aquí, un altre aquí i un altre aquí, que caminen cap a nosaltres com si estiguessin passant entre aquestes dues colades. Això, si recordes una mica com ha estat l'entrada, recorda una mica la mateixa entrada al jaciment, que la fem a través d'una diaclasa, d'una escletxa gran en la roca, i és la que dona accés al jaciment. I bueno, una pregunta que encara ens queda, que és molt important, que és el tema de la cronologia.
Fa més de 100 anys que se va descobrir l'art llevantí, com hem vist, i encara, més de 100 anys després, encara tenim dubtes, els investigadors no saben o no es posen d'acord en quina cronologia és la que té. Què es podies dir un poc sobre aquest debat que hi ha sobre l'autoria, quines societats van ser les autores de l'art llevantí? Doncs aquest és precisament un dels grans reptes de l'estudi de l'art llevantí, és la dificultat de datar directament les pintures perquè no es conserva matèria orgànica. Aleshores, hem de recórrer a altres mètodes més indirectes. Ara per ara, els investigadors més o menys estan d'acord que l'aparició de l'art llevantí està vinculat d'alguna manera a un procés, un canvi molt significatiu en la història de la humanitat, que és el canvi d'un mode de vida caçador-recolector a un mode de vida agricultor i ramader que es coneix com la neolitització. El que no se sap clarament és si els autors d'aquest art serien els darrers caçadors-recol·lectors que davant de l'arribada de poblacions forànies van començar a marcar el territori en aquestes pintures o és un art ja pròpiament de poblacions neolítiques que arriben d'altres territoris i comencen a marcar els nous territoris d'explotació en aquest art rupestre llevantí. Bé, Inés, i ara mateix sé que tens diversos projectes per estudiar els jaciments de la Valltorta i d'altres zones de Castelló, tant des d'una vessant arqueològica, és a dir, intentar conèixer les seues característiques o la seva cronologia, com acabem de parlar, però també des d'una visió de la gestió i de la conservació, que és un tema que encara no hem tractat. Un poc què ens pots dir sobre el tema de la conservació d'aquest art tan fràgil? Doncs si abans dèiem que un dels grans problemes de l'art llevantí és el problema de la datació, l'altre gran repte és precisament el tema de la conservació. És un problema perquè, com veieu, els jaciments en art llevantí estan situats en balmes a l'aire lliure, normalment localitzades en entorns remots, per tant, el que seria la monitorització periòdica no és tan senzilla i, a més, a l'estar a l'aire lliure, estan exposats a agents de deteriorament de manera constant. Però és important entendre que aquests jaciments s'han de mantenir en aquests llocs perquè se van crear precisament per estar aquí. En els nostres projectes una mica el que estem fent és intentar també entendre la conservació, però no només del futur, sinó saber com és possible que aquests jaciments mil·lenaris s'hagin conservat fins al present per a entendre aquestes característiques i poder ajudar a conservar-lo per al futur. I en les dades que traiem, la idea és una mica informar polítiques que faciliten el que seria l'accés públic als jaciments, però d'una manera regulada i sostenible. Bé, ens trobem en un jaciment d'una grandíssima importància, tanta que de fet ha estat declarat bé d'interès cultural i patrimoni de la humanitat, patrimoni mundial per la UNESCO. Què signifiquen aquests reconeixements per a aquest art? Doncs els dos són molt importants. En el primer cas, el reconeixement com a bé d'interès cultural li dona un nivell de protecció màxim, és a dir, aquest art no pot ser ni destruït ni traslladat, sinó que s'ha de conservar in situ, i això se pot dir que és un nivell de protecció que tenen molt pocs països. Per tant, crec que en aquest sentit ens podem sentir orgullosos. I en quant a la declaració o a la incorporació en la llista d'UNESCO, també és fonamental perquè el que reconeix és el valor universal excepcional d'aquest art a nivell global, que el situa a l'alçada de joies de la humanitat tan singulars com el Taj Mahal, la Gran Muralla Xinesa, l'Alhambra de Granada, que tothom reconeix com a molt importants, i a més ens permet optar a finançament per a la gestió i la conservació i difusió d'aquest patrimoni que d'una altra manera no tindríem. També m'agradaria que me digués un poc quina importància li donaríem dins de lo que seria la rupestre o la prehistòria de Castelló i del País Valencià. Home, jo crec que podem dir que sense dubte la Cova dels Cavalls és la fita de l'art llevantí i que la seva batuda de caça és una mica com la icona de l'art llevantí com podria ser Altamira per a l'art paleolític. Però, igual que Altamira, a nivell internacional, quin tipus de reconeixement o quin tipus d'importància li dones també a la Cova dels Cavalls?
Pues et sorprendria, perquè moltes vegades se reprodueix més la batuda de caça de la Cova dels Cavalls que a Altamira. I, de fet, la reproducció d'aquesta escena s'utilitza no només per a parlar d'art rupestre llevantí o d'art rupestre prehistòric a nivell global, sinó també de prehistòria i d'evolució humana. De fet, si vas mirant la literatura científica, moltes vegades és portada de moltes publicacions i revistes també científiques i de divulgació que parlen d'aquests temes, i també apareix a llibres de text, apareix a vinyetes que se fan bromes sobre la prehistòria, a memes, inclús a tatuatges que se fa la gent pensant només en la prehistòria. Per tant, crec que podem dir que s'ha convertit en un símbol de la prehistòria a nivell global. Bé, per tant, veig que la Cova dels Cavalls és una icona internacional, és una imatge de la prehistòria de Castelló que està donant la volta al món, que segueix donant la volta al món i que, per tant, és una fita a nivell mundial. Per tant, també ens hem de sentir molt orgullosos. I no res, jo crec que amb tot això ja s'has donat les explicacions que calien. Moltes gràcies per les explicacions i seguirem atents als teus projectes i a les publicacions que se puguen anar fent. Gràcies a vosaltres. Fins una altra. Fins una altra.